La sort que vaig tindre és que al dir-li als alumnes no tingueu por de preguntar, em vaig clavar jo sol, sense saber-ho, en un problema. Perquè ara els alumnes em preguntaven i jo anava assustadíssim, no tenia ni idea. Tenia la carrera de química, la de bioquímica, havia fet 3 de farmàcia i no sabia res. Entre nosaltres, que no isca d'aquí, per favor. Ni idea. De tal manera que quan deixia al camp els alumnes, pensant, jo dic, home, les tècniques modernes de didàctica, deixir al camp els alumnes és que pregunten i jo responc. Ai, que va, ja me l'han clavat. Jo no sabia, allò sí, sabia tots els cicles de la fotosíntesi, o el cicle de Krebs, o les mitocòndries, o coses d'aixes que apareixen en els llibres, però realment, i anava assustat, anava xapant plantes, perquè els xiquets no les vegueren, no fora que em preguntaren. I quan anava per allí, dic, Daniel, quina manera tan rara que de caminar, que anaves xapant allò que no volies que preguntaren. I mentre contaven, sí, la tectònica de plaques i la pressió d'Àfrica contra Europa per a fer orografies no sé quanto, i en aquella època el ciclinal i l'anticlinal. Molt bé. O sigui, res. O sigui, això estava en el llibre. Però quan em diuen, escolta, i este arbre, per què té esta coloració més apagada que ese altre verd del pi? O per què algun xiquet, clar, s'havia cregut la meva, diguem, obertura de dir, pregunteu, de dir, escolta, Daniel, i per què esto és blanc i esto és verd? Ahí va. Quina era la solució? Posar-me a estudiar en aquest moment. Tenia la plaça, era professor, però no sabia. I gràcies als alumnes, gràcies a les preguntes, vaig començar a preocupar-me d'intentar explicar les coses i no enganyar-los dient-li no, però esto és que la fotosíntesi és que la fase 1 o la fase 2, i mira, aquí ara anem a veure lo que vulgueu. Això era enganyar-los. Ells m'havien preguntat per algo més senzill. Això, i això.